sense animals. Un moment, què és això? Estan a punt de néixer nous membres de la família de Tani. Tots els animalets són alegres. Bon dia, senyora Anna, què tal? Com es troba avui? Ai, bon dia, senyor Fort. Doncs miri, esperant que neixin els meus fillets. Oh, ja li deu fer il·lusió, tindre aquí ja corrent al seu voltant. Ai, sí, pensi que són els primers que tinc. En tinc unes ganes. Ai, em sembla que ja estan a punt de sortir. Al voltant. I segur que quan siguin grans, nois, segur que quan siguin grans jugaran amb mi per aquí a la granja, Ui, què és això? Un altre ou? Oh, un altre ou? Ui, però quina cosa tan lletja! Oh, però quina cosa tan lletja! Vaig a protegir-me, vaig a protegir-me! Ja ha marxat? S'ha amagat? Era molt lleig, Tira enrere, Ai, què deus fer això? El teu pare, jo! Com vols que sigui el teu pare? Senyora Ànega! Deixa'm! Ai! S'ha deixat aquí un enamet! Però què és això? És ben estrany, vols dir que és el meu fill? Oh, i si no és fill teu, de què vols que sigui? Esclar, si l'he estat incubant amb els altres ous, a la força ha de ser el meu fill. Mama, tinc gana. Ai, mira com parla! Però si sembla de Barcelona! Escolta, que puc venir amb vosaltres. Tu! Però si acaben de sortir de l'ou... Treu l'hora. I tu? Tu quina espècie d'animal ets? Ja sóc una ànec de granja. Una ànec de granja? Sí. Una ànec de granja? Però com és una ànec de granja, home? Però jo d'ànec de granja en conec molts. I no són com tu. Ah, no? No. Tenen el dent més gros. Tenen el plomatge de color blanc. I a més, estan tot el dia rodejant d'humans. I tu què vas sol i mig del bosc? És que m'han fet fora de la granja. T'han fet fora de la granja. Quina mala sort, no? I ara saps què passa? Què va? Que ara no sé on anar. No saps on anar? No. Doncs tranquil, benvingut a la germandat dels ànecs salvatges. Aquí no som tan privats com el teu company de granja. És igual que sigui gris, que sigui verd o que siguis negre. De debò? De debò. I per demostrar-t'ho et ballaré una cançó. Molt bé. Música, maestro! Què fas, noi, què fas? Cada dia fa el mateix tècnic aquest que no s'entera. Punxa'm una K, home, punxa'm una K. Una K, així una mica més de rima. Va. Hi ha un animal? On? Cap aquí? Ui! Oh! Sí que és un animal, I està mort de fred! És un ànec? Doncs vaig agafar-lo i no em portaré gaire perquè està mort de fred.
Sí, sóc un humà. Doncs la meva mama m'ha dit que no m'agrafien els humans. Oh, no, però és que jo t'he vist aquí mort de fred i he pensat, porta a la casa, el poses al sota la llar de foc i el tapes amb una manta i les menjar. Sí. Que faries per mi? Oh, i tant. És fantàstic! Doncs a què esperes? Vale, vinga, va, anem cap a casa. Vinga. Para, porta un animalet. Què, Joan, portes un animaló? No, és un animalet. És igual, Joan, que sigui un animaló o un animalet. No vull més animals a casa. Però és que para, però és que aquest està mort de fred. M'és igual, Joan. Para, però és que és tan petit. Joan, per on l'has trobat? D'acord. Però és que para. No, Joan, ta mare ens ha dit que no portem més animalets a casa. D'acord, pare, d'acord. Crec que el Joan ho entén, eh? Sí? Jo l'únic que puc fer? Sí. Va. Vinga, 1, 2, 3. Molt bé. Bé. Prou. Oh, home, s'ha de fer una mica de camp de director, eh? Ai, és que no ho sabia. Bé, tornem-ho a fer? Sí, va. Sí? Ara ho faré bé, va. Cantareu més fort vosaltres? Sí? Sí? Va, vinga. Vinga, a una, a dues, a tres. Oi? Sí que us agrada cantar. Doncs va, per què no cantem tots plegats? Aviam si ho sabeu. Vinga, va. Les toques van descalces, i els angles també, i els angles també. Ui! Uau! Quina baguassa que tens! Ets genial! Ai, sí, no em fa res reconèixer que cantes molt bé. Ai, bon dia, no us havia vist. Oh, i tu quina volada has vingut? Volada? Sí, que quan has arribat. Però arribat d'on? Oh, em diràs que aquest any no has emigrat. Emigrat? No, he passat tot l'hivern a casa del meu amic, el conill. Uau! Ets el primer signe que conec que passa l'hivern aquí. El primer què? Sí, el primer signe. Però jo no sóc un signe, jo sóc un ànec, una mica lleig. Oh, tu ets un signe i de lleig res no siguis modest. Un signe? Ai, sí, jo estic reflex a l'aigua. A veure... Ranyol! Aquest sóc jo! Oh, i tant que sí. Oh,